Crec que és un dia important i molt consolidat per fer visible i treure al carrer els llibres. O sigui, no tothom viu a prop d'una llibreria o entra a una llibreria assíduament, no? I actualment en un món molt digital i molt intercomunicat i tot, he continuat pensant que havent la necessitat de fer visible i de deixar que els xiquets i els grans toquen els llibres, es oloren i s'apropen a les parades, i que això forma part de la quotidianitat, que estigui al carrer amb tota la normalitat com estaria una parada en el mercat, el dia que fa el mercat en la plaça del poble. Jo reivindique la literatura com a oci, vull dir, independentment de llegir per aprendre, per tots els continguts, per tot allò, perquè és divertida, perquè el transporta a mons que si el quedes, o si no eres lector, possiblement ignores, i ells, o mons que ja coneixes, però que la literatura, amb l'emoció que t'aporta, el fa reviure o el fa sentir realitats que les has viscut o les has somiat, no? Però que ells fa que tu les visques intensament. O sigui, la lectura com a oci, com a plaer. Però enguany estem carregats d'algunes novetats que pensem que són interessants per mostrar, i a més la situació actual convida més que mai a ser alternatius en la manera de vendre i d'apropar aquelles novetats que portem al mercat. Això suposa moltíssim més feina, diguem-ne, més imaginació i més dedicació per traure i perquè arribi al públic consumidor, diguem-ne, el possible lector, aquestes novetats i aquests llibres. Vull dir que fent el mateix va una miqueta més carregat d'energia per part nostra per tindre una posta en escena, diguem-ne, una miqueta més original, diguem-ne. O sigui, en un moment de molt de canvi a tots els nivells i de crisi conjuntural en general, o som una miqueta més actius i més imaginatius o difícilment captarem l'atenció del lector o del futur lector. Qui s'apropa a la literatura normalment d'entrada ha de tindre un component de curiós, que és el camí, el millor camí per ser una persona culta, lliure i solidària també.